Precisament, malbaratar aliments és de mal gust, és el lema d'enguany de la Setmana Europea de Prevenció de Residus. En el marc d'aquesta iniciativa, en el Centre Cívic de Can Borrell s'ha impulsat un tast de la melmelada de taronja que es fa a Mollet. Recollides dels arbres del carrer que du el seu nom, les taronges de Santa Rosa de Mollet tenen una segona vida quan es converteixen en melmelada. Es tracta d'un tipus de taronja que no menjaríem habitualment perquè el seu gust és amarg. L'any 2021, els voluntaris del projecte Taronges Urbanes de Santa Rosa van veure en aquesta fruita una oportunitat per evitar malbaratament alimentari i fomentar la prevenció de residus. Si te la menges, no està dolenta, però no és la típica taronja que et menjaries. Per tant, la marmelada és l'única opció de reaprofitar. Doncs llavors aquestes taronges abans no es recollien i queien al terra i embrutaven al terra, no? I els veïns, ostres, doncs es queixaven i a part, no, que queda lleig i fa mal olor si no ho reculls. I a partir del 2021 aquestes taronges ja no cauen al terra, sinó que les recollim directament de l'arbre, no? I se li dona com una altra vida. L'Associació Agroecològica de Gallecs és l'encarregada de transformar aquesta fruita de carrer en melmelada. Els pots que en surten d'aquest procés es porten al Banc dels Aliments de Mollet, que els fa arribar a famílies amb precarietat alimentària. En aquesta ocasió, però, tothom qui visitava el Centre Cívic Can Borrell podia tastar-la. Estava enfocat a tothom, perquè per aquí pel centre passa des de públic infantil, adult, més juvenil, però avui sí que coincideix que hi ha tallers d'informàtica, d'anglès, més per nens, i llavors com nosaltres des del centre organitzem un dels tallers de les melmelades per menors, i avui fem el tastet, els volíem una mica engrescar-los perquè s'animin a fer el taller. Crec que estan en mans de tothom el tema de consumir d'una manera més conscient i més ecològica. I per aprendre a incloure aquesta melmelada en diferents receptes, el pròxim 29 de novembre hi haurà un taller de cuina adreçat al públic infantil al mateix centre. Però la de les taronges de Santa Rosa no és l'única activitat que es farà a Can Borrell durant la Setmana Europea de Prevenció de Residus. Dimecres, la xef Montse Tàpia impartirà una classe d'aprofitament alimentari i dijous arribarà el torn del taller de centres de taula nadalencs.